Creus de Cal Fec és un projecte urbanístic a les acaballes de la bombolla immobiliària, on ja es veia clar que no era un model sostenible, i una mica el temps creiem que ens ha donat la raó en el moment en què la crisi va aturar, la pròpia crisi ajudada amb tota la protesta va parar el progrés del projecte. No? El projecte està aturat, se senten rumors que continuarà, poder canviarà en fases, però el fet és que l'acció que vam encapçalar juntament amb les circumstàncies de la crisi pues el va aturar. No? Vale, el judici serà el 27, 28 i 29 d'octubre. És per uns fets que van passar el 2007. És una manifestació que van fer a Esplugues per reclamar l'aturada de les obres del Pla Cal Fec. I bueno, pues, portem 7 anys pendents d'aquest procés judicial i en el fons ara des que tenim data de judici una mica hem activat al 100% la campanya. Tu que després de tants anys lluitant i tot el temps que ha passat, tio, què en penses de tot plegat d'aquest muntatge judicial que teniu a sobre? Molt cansino, la veritat que molt cansino. Jo què sé, la sorpresa és que vulguin tornar-lo a fer i ara ens imputin, saps? Que dius, pavo, jo què sé, això explicaré un altre, saps? Però això es canta com les meves sabates ara mateix. Que no és, aquest fet és que siguem 6 persones que ens jutgen ara, però 9 en tot l'àmbit repressiu de la campanya, no implica que estiguem sols, sinó que era un fet, una lluita col·lectiva, no? I és per recordar-ho, pues, a la societat i a tothom que va participar que estem encausats per una acció col·lectiva. Aquella manifestació per la qual ens jutgen van assistir 1.000 persones, no va haver-hi cap identificació, no va haver-hi cap detingut i han acabat, no? Un atestat que es prefabrica a les comissaries pues, apunta a 6 persones que misteriosament pues, han tingut un protagonisme al llarg de la lluita. No? És evident que és un càstig a la dissidència i a la protesta. Per sí, les 6 persones que han estat més al callo donant canya, però que no que siguin les úniques, sinó n'hi havia més, però que tenien més edat, diguéssim. Pues els 6 més jovenets que hem estat en temps fotent canya són els que han anat per nosaltres. No podem renunciar ja als últims drets que ens queden, que és el de manifestació i el dret de la protesta. Una mica per això el lema de ningú ensenya la gàbia, que és extensible a altres lluites socials. No, i que ens deixin tranquils, tio, si ens hem exiliat, ja hem marxat del poble, ja estareu tranquils i foteu el pla que ho feu, el que vulgueu. Això sí, ja jovent que té ganes d'anar en contra. Però que ens imputin a nosaltres, que ens vulguin ficar el talego, bueno, no ens enxertarem, saps? Tenim canalla, ho hem fet tot ja, tio, estem corrent, som gent decent. Ja què sé, tio, que no té cap sentit. Bueno, sí que té un sentit, que ens volen fotre por al cos, saps? I cansa. I ens donen més arguments per seguir. Concretant, quin dia serà el judici i quin la manifestació? Vinga. El judici serà a la Ciutat de la Justícia el 27, 28 i 29 d'octubre i el 18 d'octubre és la manifestació a les 6 de la tarda a l'Ajuntament d'Esplugues i farem un recorregut. Bueno. Amb el tarannà que sempre ens ha caracteritzat de fer de la protesta pues, una festa d'alguna manera. No?